Tarragona és una ciutat més segura enguany que l'any passat. Almenys això és el que hem de pensar si fem cas de les dades que han analitzat avui els diferents cossos de seguretat que actuen a la ciutat. La delinqüència s'ha reduït, sobretot les infraccions de trànsit. La Generalitat i l'Ajuntament creuen que aquesta davallada s'explica per la millor coordinació dels cossos policials. La delinqüència ha disminuït durant l'últim any a Tarragona. En concret, el nombre de delictes i faltes s'ha reduït un 1,5% respecte al 2010. Destaca especialment la davallada de les infraccions de trànsit, d'un 14%. Són dades que s'han donat a conèixer en la Junta Local de Seguretat de Tarragona, l'òrgan en el qual estan representades administracions i cossos policials i que ha presidit de forma excepcional el conseller d'Interior. Els casos resolts pels Mossos d'Esquadra i per la Guàrdia Urbana s'han incrementat un 2,5% i també s'han detingut més delinqüents, un 6% més que el 2010. El conseller d'Interior creu que les dades de delinqüència a Tarragona són positives. Vol dir que estem contenint la delinqüència, que s'està actuant d'una manera decidida, que hi ha molt bona cooperació, que s'estan resolent més casos i que s'estan detenint més dolents. I per tant, doncs, és evident que tot això ha de contribuir a generar el que anem implementant, doncs, el que és aquest nostre model de seguretat. Tant la Generalitat com l'Ajuntament assenyalen que la coordinació policial és un dels factors que contribueixen a la reducció de la delinqüència. Per això la intenció és seguir apostant per la col·laboració entre Mossos i Guàrdia Urbana. En aquest sentit, un cop s'aprovi la nova llei de policies locals, podran reforçar encara més la feina colze a colze i eliminar, per exemple, duplicitats. De moment, els resultats ja avalen els avantatges del treball conjunt. Satisfacció moderada, perquè sempre hem de ser prudents, d'aquest treball conjunt entre Guàrdia Urbana de Tarragona i Mossos. Els resultats avalen el que s'està fent i, com sempre, doncs, no ens conformem amb les dades que tenim, volem millors dades. El conseller d'Interior ha explicat que el mes d'octubre van arribar 15 nous agents dels Mossos d'Esquadra a Tarragona. La xifra seguirà en augment durant els propers mesos.